I en bàsquet, victòria molt ajustada del Club Bàsquet Cantaires per 66 a 65 enfront el Cedis Comercial Carmen. Un partit on els del Baix Ebre es van saber refet d'un parcial en contra de 3 a 13. Una diferència que es va reduir encara que sense poder capgirar el marcador, que al descans assenyalava 4 punts favorables al Cedis. La situació va empitjorar al tercer quart i el Cedis, amb el domini en el rebot, va arribar a tenir la seva màxima renda de 13 punts. Després del temps mort de Jordi Adell, es va produir la reacció local, amb 8 punts consecutius per reduir la desavantatge. L'últim quart va resultar molt igualat, però amb els visitants sense encertar des de la línia de tir lliure, a 3 minuts per al final, el Cedis dominava per 7 punts. Però a partir d'aquest moment, el Cantaires no va concedir cap cistella al rival. Era a pocs segons del final, quan Espinós sumava una cistella que donaria la victòria. La pròxima jornada, l'equip tortosí jugarà el diumenge a les 5:30 al pavelló Francesc Domènech Puig de Cervera, davant el Club Bàsquet Cervera Negre Mòbil Línia.